Avui al matí hem entrenat i hem fet defensa i tir i hem fet concurs de triples i concurs de tubol, que el tubol és un concurs de tir que hi ha diferents posicions i has de fer el màxim de punts amb un minut. I després hem anat al camp de futbol a jugar. Després hem dinat i quan hem acabat de dinar hem fet una activitat, cadascú feia la seva, però el mini A i mini femení doncs hem fet la partida, que es tractés com un trivia però més divertit. A la tarda hem fet competicions de 1 per 1, 3 contra 3 i 5 contra 5. I hem hagut d'anar fora i feia molt de vent i llavors costava molt tirar i ficar-les. Ara faré com a la NBA. Si ho fallo el la cagarà i serà com fallava el 0.